novena assemblea va sortir escollida la nova coordinadora nacional. És un nou equip, allin gem nova amb moltes ganes de construir una nova Avalot. Volem que les relacions amb les federacions, amb els territoris i amb les seccions sindicals siguin el millor possible i volem que els nostres afiliats vinguin a l'Avalot i trobin en allà un espai de debat i un espai on puguin expressar la seva opinió amb total llibertat. A l'Avalot denuncien la situació que estem patint els joves, és una situació molt precària, amb sous baixos, molta inestabilitat, per això demanem un acord institucional contra la precarietat juvenil en el que totes les institucions es posin d'acord, que trobin mesures perquè els joves que han tingut que marxar puguin tornar i que facin un plan d'ocupació i de formació juvenil. Hem aprovat una resolució, l'Avalot ara ja és una organització feminista. Volem construir una societat basada en la igualtat d'oportunitats, volem que les dones per fi tinguin l'oportunitat real d'accedir als mateixos llocs de poder que els homes, volem trencar els sostres de vidre i volem construir una societat en base a l'opinió també de les dones.